Al matí de Catalunya Ràdio. Doncs aquí el tenim, un dels homes del dia, el primer secretari del PSC, senyor Pere Navarro. Molt bon dia. Hola, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Vostè diu avui en un article que l'acord aconseguit aquest cap de setmana és un inici. Tothom sap que per canviar la Constitució, avui per avui, es necessiten els vots del Partit Popular. En el Partit Popular hi ha persones que pensen que la posició immobilista del senyor Rajoy els perjudica molt i perjudica el país. Per tant, nosaltres hem de parlar amb aquests sectors i hem d'acabar convencent a la direcció del Partit Popular de que cal fer passes per millorar la situació d'Espanya i cal fer passes per millorar la convivència entre Catalunya i el conjunt d'Espanya. El principi d'ordinalitat està en el document i el document fa referència expressa al principi d'ordinalitat que està present en la jurisprudència del sistema federal alemany, i és el principi que nosaltres havíem defensat. Evidentment, això hi és en el document, clarament. Parlem d'ordinalitat per renda o per recursos? Parlem d'ordinalitat per recursos. Jo crec que aquest principi, aquesta filosofia, està compartida per part de tots els territoris, les federacions del Partit Socialista Obrer Espanyol i també per la direcció federal. Sí? No hi ha discrepàncies a cap territori? Està compartida, perquè hi ha una altra part del document que garanteix un altre element que és molt important, que és hem de garantir que tots les comunitats autònomes, nacionalitats, regions, nacions, etc., tinguin una base comú d'estat del benestar. I això és lògic. Jo també vull que els andalusos, els extremenys, els gallecs, els catalans, tinguem garantit, pel sol fet de ser-ho, un nivell d'educació, de sanitat, de serveis socials, etc., que sigui bàsic i que compleixi les necessitats que hi ha a cada lloc. Això hi és en el document. Per tant, aquest és un element de solidaritat, però també és un element de justícia molt important. Les coses s'han bellugat a Catalunya, el PSC n'és conscient, estaven a favor del dret a decidir, i això d'ahir, o d'aquest cap de setmana, és tancar-li la porta de ple. No, és que no hem parlat mai de la consulta, del dret a decidir. En tot cas, el que... Aleshores, com ho pensa fer el PSC? Doncs, com hem dit sempre, amb una consulta legal i acordada. Què vol dir? La Constitució no ha de prohibir expressament que hi pugui haver una consulta, un referèndum. Ha de permetre que, si hi ha acord entre els governs, es pugui fer. També li recordo que el PSC va votar diferent del PSOE quan es va plantejar la possibilitat de fer una negociació entre el president Mas i el president Rajoy per poder arribar a un acord per fer una consulta. Perquè el que no podem fer és política parlamentària com si estiguéssim al circ. I ara mirarem a veure si hi ha una competència que es pot delegar. Primer hem de definir a veure quina consulta es vol fer, amb quin calendari, després ja veurem quina fórmula legal seguirem. Però és que no han començat ni pel principi ni pel primer pas, que és el que nosaltres els reclamem. Home, si el primer pas és la data, sembla que tothom diu que serà el 2014. El senyor Mas i el senyor Rajoy ho diuen, això? El senyor Mas i el senyor Junqueras ho diuen. Bé, jo ja sé que el senyor Mas està al servei del senyor Junqueras i qui mana de veritat és el senyor Junqueras i estan amb això del 2014, però també sé que en l'acord de governabilitat o d'estabilitat, no sé com li van dir, que a l'hora de la veritat tampoc serveix perquè no han aprovat ni uns pressupostos, en aquest acord hi havia un apartat en el que deia, dit pel mateix senyor Duran, posat per ell, en el que deia que celebraria el 2014 si les condicions ho permetien, etc. Hi haurà acord de protocols també amb el PSOE? Estic segur que hi haurà acord de protocol de relacions parlamentàries, efectivament. Això vol dir que no veurem mai més votar en diferent el PSC i el PSOE? La previsió és que això s'aprovi en el Comitè Federal del dia 13. La setmana que ve. Bueno, a finals d'aquesta setmana. Aquesta setmana, sí. Per tant, vostè creu que amb aquest document que ja s'està treballant, vostè sap si el PSC pot votar a partir d'aquell moment en contra del que decideixi el PSOE o no? Ja ho hem fet. Però si arriba un moment en què no hi ha possibilitat d'arribar a acords, si les posicions són tan enfrontades que és impossible, nosaltres expressarem la nostra opinió amb el vot, efectivament, com ja ho hem fet una vegada. Això vol dir que vostès estaran en el bloc de Convergència i d'Esquerra Republicana pel dret a decidir i d'Iniciativa o no? Nosaltres estarem en el bloc primer del catalanisme federalista i després estarem... Quin és aquest bloc? El dels catalans, que defensem que hi pugui haver un acord, que hi pugui haver un pacte entre tots els pobles d'Espanya, que puguem Hi ha algú més aquí a banda del PSC? Perdoni? Hi ha algú més aquí a banda del PSC? Doncs jo sé que hi ha sectors de Convergència Democràtica que estan molt espantats per aquesta deriva independentista, que ho comencen a dir, hi ha sectors d'Iniciativa per Catalunya que també ho comencen a dir, alguns sectors del Partit Popular, Unió Democràtica que ho ha dit públicament. Per tant, fixi's si hi ha cada vegada més persones
que tenen por de que el procés que han iniciat alguns ara acabi en desastre i que hi pugui haver una sortida que sigui la sortida federal, la solució federal. També estan espantats dintre del PSC, hi ha gent a Berga que ha plegat. Sí, Bastants. gent a Berga que eren independents, que eren persones que s'havien sumat al partit per una sèrie d'interessos, però fixi's, els càrrecs públics han marxat del partit però no han marxat del càrrec públic. És curiós això, Els que es van presentar amb unes sigles, els que es van presentar amb un programa que continuem defensant, amb un programa que continuem tenint, és a dir, el càrrec que van guanyar amb els vots d'aquelles persones que van votar al PSC, aquell càrrec el mantenen. Això és una filosofia una mica diferent. Això què vol dir? Que vostès tenien les llistes gent interessada? Això vol dir que hi ha persones que tenen efectivament els seus interessos personals. Aquests eren les seves llistes, senyor Navarro. I que Navarro. segueixen els seus interessos personals, efectivament. Vostè té les llistes plenes de gent que segueix els seus interessos personals? No estic plenes de gent, vostè m'està parlant de 100 persones. D'un tema anecdòtic. 100 persones en els milers i milers de militants que té el nostre partit és un tema anecdòtic. Avui parlava la senyora Tura amb nosaltres i deia que el document no el satisfeia i parlava que hi havia hagut un cert distanciament. No ha gosat dir si abandonaria el partit, però deia que anava de retirada. Això és el que ens ha acabat dient. Bé, la senyora Tura ha sigut consellera, ha sigut una persona molt important en la direcció del partit. En el seu moment podia haver endegat aquest procés. Jo l'únic que li puc dir és que en un any i mig que estic de primer secretari hem votat diferent del PSOE, hem fet un reglament de primàries, hem discrepat públicament del PSOE quan hem pensat que no responia als interessos de les persones progressistes i socialistes a Catalunya i hem acordat una reforma constitucional. No és poca cosa. Jo crec que és més del que van fer altres en el passat. Per tant, jo el que he de demanar és que tots puguem treballar per un projecte que no és un projecte de partit, sinó que és un projecte social a Catalunya. Vostè, posem per cas, guanya les eleccions i pot ser el president de Catalunya. I a Madrid guanya el senyor Rubalcaba. I vol una consulta acordada. El senyor Rubalcaba ha dit que no està a favor del dret a decidir pels catalans. La seva proposta amb què queda? Si jo sóc president de Catalunya i el senyor Rubalcaba és president d'Espanya, li asseguro que farem tots els esforços possibles per arribar a un acord amb això. I jo estic convençut que ho podem fer. No el pot garantir. Perquè ja ho hem fet. No pot garantir, amb el que diu el senyor Rubalcaba no pot garantir que hi hagués una consulta, ni en aquest escenari. Jo li asseguro que arribaríem a un acord, no en tingui cap dubte. Es faria una consulta? Jo li asseguro que arribaríem a un acord. Es arribaria a un acord per no fer la consulta o per fer-ne una? Jo li he expressat la meva posició, no? Jo li he dit, nosaltres defensem la consulta com a principi democràtic perquè els ciutadans puguin expressar la seva opinió. Vostè ja sap quina és la meva posició i quina serà la meva posició si soc president de la Generalitat quan vagi a negociar amb el president Rubalcaba si és president d'Espanya. Hi ha molts catalans que pensen que el 2014 serem independents i que això serà el paradís, no hi haurà atur, etc etc. Això no és veritat. I s'ha de començar a dir. Què passarà? S'ha de començar a dir. Doncs passarà que el 2014 la crisi continuarà perquè tenim uns governs a Catalunya i a Espanya que són incapaços d'afrontar la situació de crisi, són incapaços de fer programes d'estímul de l'ocupació, especialment donar oportunitats als joves, que són incapaços de garantir 3 menjars al dia pels nens i les nenes, en aquest cas a Catalunya. I no hi haurà consulta? El 2014 estarem pitjor del que estem ara. I no hi haurà consulta? Doncs si el ritme de negociació que fa el senyor Mas i el senyor Rajoy és el que hem trobat fins ara, que en 4 mesos, o 4 o 5 mesos, només han arribat a un acord d'enviar una carta, potser la consulta la fan el 2054, perquè si el ritme de negociació és aquest, perdoni, però em sembla que no ho veurem, Senyor Navarro, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Moltes gràcies. Ara més que mai, rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. De dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara, més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara, més que mai, Catalunya Ràdio.